Nosaltres amb aquesta campanya el que volem, com hem fet amb la campanya genèrica contra les multiservais, les falses cooperatives, és posar sobre la taula totes aquelles situacions de precarietat i explotació laboral que estem, que estem vivint en aquest país i que estem vivint sobretot a partir de la sortida de la crisi que s'està cronificant més. Que és clara, és contundent, és directa, és una campanya que ha de servir per a nosaltres per sensibilitzar no solament els treballadors eh, nascuts aquí, sinó a tota la ciutadania en si, a tots els moviments polítics, a tots els alcaldes que tenen a les seves eh, pobles i ciutats empreses que utilitzen eh, aquesta mala forma, per dir-ho d'alguna manera, de contractació. I ja dic, la campanya eh, el que ve a reflectir és eh, eh, aquesta, aquesta situació en la que es troben eh, les, les persones treballadores no nascudes a, a l'estat espanyol. Treball sense contracte, que és el que estan patint directament, salaris miserables, això, això en el suposat cas de, de l'explotació per si dir-ho legal, condicions inhumanes i al final això el que et porta és a l'expulsió, és l'expulsió del país perquè, eh, com ja sabeu, el contracte laboral va molt directament lligat a la situació legal o no de les persones en el nostre país. Quan parlo d'explotació legal, parlo d'explotació, algo que s'ha de demandar per suposat, però que és legal, malauradament és legal. Les multiserveis són legals i són empreses que exploten els treballadors. I qui, i qui en gran majoria està treballant en aquestes empreses són gent estrangera. Segons l'EPA, el salari mig de les persones estrangeres és un 31% inferior al de les persones espanyoles. El 64,3% de les persones assalariades contractades estrangeres estan en els quatre nivells inferiors de salaris mitjans espanyols. La bretxa salarial, ara que estem en aquesta setmana, la bretxa salarial, que ara és quan es parla, malauradament només es parla aquesta setmana, la bretxa salarial, quan és un concepte que jo a tots sabeu, que és de tot l'any, eh, nosaltres hem fet un informe i hem demostrat i estem demostrant que la bretxa salarial actualment, la mitjana, és d'un 26%, però si sí calculem que eh, la bretxa salarial, en, en comptes d'una dona nascuda aquí, és una dona eh, la bretxa salarial augmenta a un 40%. A banda d'això, tot això, els últims sis anys ha disminuït el 74% les autoritzacions de treball. I aquestes, el 70% d'aquestes autoritzacions són per feines normalment de qualificació baixa segons el catàleg d'ocupacions i de difícil cobertura. Els sectors on van a parar, que són aquestes baixes qualificacions, són sectors d'hostaleria, comerç, el 40% dels treballadors del sector càrnic, són sectors que, com ja dèiem, i per això van lligades a aquestes dues campanyes, són sectors on normalment funcionen empreses multiserveis, normalment hi ha falses cooperatives d'autònoms. A les nostres oficines cada cop hi ha més gent que ve a fer-nos les consultes i quan els demanem a quina empresa estan o on treballen, ens comenten que estan treballant de forma il·legal o estan cobrant sense contracte que estan treballant en negre. Concretament, de totes les nostres consultes, el 16,75% són persones que venen amb aquesta situació. En els últims quatre anys s'ha duplicat la irregularitat sobrevinguda, les persones amb irregularitat sobrevinguda. Això va directament relacionat al contracte de treball, és a dir, ja ho sempre ho estem denunciant, i va directament relacionat a l'última reforma laboral. Si una persona perd el seu lloc de treball, perdrà eh, a, a la llarga si no té eh, ni atur i ja l'ha gastat i, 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 i no, ja no, no té treball, perdrà les seves autoritzacions de, de treball i acte seguit això anirà amb un concadenat on aquesta persona acabarà sent il·legal, que és quan parlem de la irregularitat sobrevinguda. Us adelantem que des de l'UGT i des de l'AMIC enviarem una carta a la OIT per instar el govern espanyol a que s'adhereixi al conveni 143, perquè aquest conveni el que fa salvar, primera de totes, és que cap persona pugui esdevenir en irregularitat sobrevinguda pel fet de tenir o no tenir un treball. Però el que no pot passar és que una persona pel fet de no tenir treball passi la seva situació de legal a nosaltres el que volem evidenciar és que no pararem i que anem a posar eh, noms i cognoms a les situacions d'extrema explotació laboral que estem patint. Perquè nosaltres volem, com ja hem anat dient, que la sortida de la crisi sigui justa i no en la desigualtat que s'està convertint.